Pere Granados insisteix en la necessitat de dotar de més efectius als Mossos al municipi per evitar episodis com el viscut la setmana passada en el qual tres homes van matar dues persones a trets. L'alcalde de Salou té prevista una reunió amb el conseller d'Interior de cara a la setmana que ve, on es tractarà aquesta demanda. Pel que fa al cas, l'únic detingut pel tiroteig va ingressar a presó preventivament i sense fiança. La investigació continua oberta per part dels Mossos que segueixen buscant els altres dos autors. Això és una qüestió puntual, que ha estat puntual, jo digui el que diuen els Mossos, i ells mantenen que Salou és una ciutat segura, que és molt puntual, que hagués passat aquí com hagués passat en un altre lloc, perquè no és gent d'aquí, és a dir, venen de França, ningú ha dit que són francesos, ja ho dic jo, venen de França i s'han trobat aquí, com si haguessin pogut trobar a Barcelona, com va passar l'altra vegada. Per tant, Mossos em diuen, alcalde, Salou sigui sent una ciutat segura. I dic, molt bé, però jo el que vull és, ja us ho diré, el dia 19 que tinc reunió amb el conseller. Seré molt beligerant, ja us ho dic ara, ja em coneixeu, molt beligerant amb aquest tema, No els toleraré la més mínima.